les nostres passejades, parlàvem de temes d'actualitat, però a més de parlar, actuàvem. Les llargues llistes de coses a fer, apuntades sovint en un tovalló de paper, eren gairebé sempre executades. Varen preparar un munt d'accions en el camp de la cultura, l'església, la llengua. Probablement aquesta ha estat l'etapa més prolífica de la meva vida per la quantitat de cartes, articles, octavetes i materials diversos que a través de la nostra petita xarxa de col·laboradors distribuïem arreu del país. El senyor Marín ha estat un home d'acció, però també s'ha preocupat de la nostra formació, de tots els joves que han estat al seu voltant. Ha insistit i ens ha ajudat a conèixer la història del nostre país. Ens ha regalat llibres, ens ha fet llegir articles i en les seves llargues converses ens ha explicat vivències que ens han permès viure de primera mà episodis de la nostra història més recent. Ha estat la persona a qui hem recorregut quan hem tingut algun dubte sobre algun fet o alguna data. I ell sempre ha tingut una resposta o ha sabut adreçar-nos a la persona que ens podia ajudar. No puc deixar d'esmentar les trobades que ens ha organitzat per conèixer algunes de les persones que més van ajudar a mantenir viu el record i el nostre país. Recordo especialment les nostres visites a Josep Benet, les discussions i la seva preocupació pel desconeixement de la història entre els joves o pel que ell creia la manca de capacitat d'influència internacional del nostre país. Com tampoc puc oblidar algunes visites a persones, potser més anònimes, però que des de qualsevol punt del país engegaven algun projecte cultural. Per a mi i per a molts de nosaltres, aquest és l'Albert Manent que hem conegut. Avui són moltes generacions les que ens sumem en aquest acte d'homenatge. Ja sé que aquests reconeixements no us agraden. Si més no, a tots nosaltres ens serveixen per donar valor a tot el que hem rebut, a tot el que ens heu donat. Hem après moltes coses, hem admirat la vostra passió i la vostra generositat. Avui, en aquest acte, no ens toca més que demanar-vos de donar-vos les gràcies per la vostra feina i garantir-vos que continuarem el camí que ens heu ensenyat. Moltes gràcies.